Avui estic aquí com a músic i vull dir-ho així perquè tots al llarg de la nostra història hem escoltat cançons que ens han fet vibrar, somiar i creure que algun dia tindríem una Catalunya independent. Això ja no és un somni, ara pot esdevindre una realitat. I aquesta realitat serà possible en persones com l'Oriol Junqueras i tot l'equip d'Esquerra Republicana de Catalunya i Catalunya sí. Des de la societat civil hem de fer costat als polítics, no els podem deixar sols, no els podem carregar el mort i dir si us en sortiu bé, si no, doncs nosaltres ens en rentem les mans, sinó que crec que només ens en sortirem si tots plegats empenyem en un mateix sentit i crec que és l'hora de comprometre'ns això, tots plegats, comprometre'ns de cap a peus. Vaig dir que sí i he dit que sí, primer perquè m'ha vingut de la mà d'un projecte que està ajuntant un històric partit polític de Catalunya, com és Esquerra Republicana, i Catalunya sí, que és una plataforma de la societat civil, molt més recent, que aposta per un model, jo penso, aquesta coalició del que significa la nova política. Forma part d'aquella gent que un bon dia van sentir la crida, per dir-ho així. Gent de la societat civil que es van sentir cridats en un moment especial, en un moment històric, en un moment vital pel que és el futur del nostre país, a intervenir en la vida política. És un partit obert, que és un partit que intenta integrar en el seu si molta gent, que intenta ser un partit que resumeixi el millor de la nostra societat, que intenta ser un partit que es fa fort cada dia amb la gent que no ha militat mai i que ens pot aportar moltes coses, com ho poden fer la Gemma Calvet, l'Eva Piqué, el Jaume Pinyol, el Fred Bosch i tants d'altres. La prioritat del president d'Esquerra Republicana i del candidat d'Esquerra Republicana a Catalunya sí en aquestes eleccions és ajudar els seus conciutadans. És indestriable fer política social i fer política nacional i és indestriable fer política nacional i política social. Penso que tots podem oferir un temps de les nostres vides al nostre país, aportar en positiu la nostra experiència professional, intentant millorar la gestió, sumar esforços per aconseguir una societat més justa, equilibrada, on tothom s'hi senti representat i en sigui una peça important de la mateixa. Jo he donat aquest pas, esperant que més gent vulgui participar en aquest projecte.